Jael, marca personal, 11.26, tenia 11.40, cada any. Des de l'any passat estem acostumats que desapareix una miqueta, problemets físics i tal, i després, a poc, tornes a emergir. Què penses ara? Quin és el futur immediat? Bueno, jo crec que el meu primer objectiu era estar bé, no?, físicament, perquè he tingut molts problemes i encara actualment els tinc. I crec que, bueno, a poc ho vaig solucionant, puc competir amb això, veig que puc estar al mateix nivell on era amb aquestes condicions, i aquest era l'objectiu, seguir baixant la marca i aconseguint coses. I vindrà algú gordo o no? Bueno, espero que sí. Pot venir algú gordo, no? Sí, bueno, al final de demà ja és algo gordo de per si, no? I estar allà ja és algo molt gran. Crec que totes ho farem el millor possible i doncs jo també. I qui sap, els europeus i inclús Oregon podria ser el relleu 4%. Exacte, crec que totes estem treballant per estar al relleu, és algo que ens fa molta il·lusió i ens motiva molt, per això estem corrent tant totes i esperem estar allà, i a Múnich també entrenaré per fer-ho el millor possible. Doncs moltes gràcies i enhorabona. Gràcies.